Al dematí han vingut els apoderats de... La sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu ha estat la seu electoral on han tingut lloc les votacions per a les eleccions agràries d'aquest any 2016. Les primeres que es convoquen després de la derogació de les antigues cambres provincials l'any 2014. La mesa electoral s'ha mantingut oberta fins a 6 de la tarda, moment en què ha començat el recompte de vots que determinarà la representativitat de les organitzacions professionals agràries de Catalunya. Un total de 26.031 professionals han pogut exercir el dret a vot en les 565 meses electorals que hi ha hagut repartides al llarg del territori català. D'aquest total, 34 són electors de Cardedeu. En les eleccions d'enguany a Cardedeu hi ha hagut un 44% de participació, on Assaja ha resultat guanyadora amb un total de 10 vots per sobre dels 3 obtinguts per la candidatura de Joves Agricultors, un únic vot per Unió de Pagesos i una abstenció.